Si no tens un bon cacau, és perquè no ho vols. Camon, Bimbo Cow, tindràs cacau que bo. És Bimbo Cow, si vols cacau que bo. Tindràs cacau, cau, amb Bimbo Cow. Si vols cacau de Bimbo Cow. Fes-te un bel nou Bimbo Cow, tindràs un bon cacau. Come on, tu, Bimbo Rock! Passa't el roc amb els adhesius i macroadhesius que més t'enrotllen. Y'all ready for this? Tecnomáquina y Bacalao. Este es el Refinitivo. Ei, Super! El primer torneig de les arts marcials? No, no és aquest. Aquest tampoc. Que no, aquest! Qui el va guanyar? Rebobina Super. Col·lecciona-la des del principi. A partir del 1 d'abril, Bola de Drac, els orígens. 5, 4, 3, 3, 3. No és perquè sigui el meu, però ha quedat molt bé, oi que sí? Per un club net de magasero, vota nens. No, magasero, no, ara no,